cinturó sempre, això sobretot. I he après a frenar en una situació d'emergència que potser en una autopista no hagués sabut com reaccionar i hagués pogut tenir un accident. Jo recomano que s'apunti la gent perquè serveix molt per la vida real i surts molt preparat per conduir. Aconsello a tothom que vingui a provar aquesta experiència del RAC. Vine i aprèn realment a conduir. Vine!